Obra mestra del ballet romàntic, la Giselle del Ballet Estatal Rus ha fet parada aquest cap de setmana a la Factoria Cultural de Terrassa. És la nova marca del Centre Cultural de la Fundació Antiga Caixa Terrassa que programa dansa clàssica i contemporània de forma regular amb un èxit de públic notable. 90 ballarins formen la companyia russa que, després de dues anul·lacions prèvies per culpa de la pandèmia, ha pogut finalment presentar-se davant del públic amb una orquestra de 35 músics en directe.